benvinguts a tots i totes, que ja, si heu vingut a baix, doncs ja heu vist a l'entorn meravellós en el que estem. Podem que gaudim molt de tot el procés i, sobretot ara, en aquesta activitat que farem amb el marit que l'acompanya, que m'ha fet duda, presentarà. Jo us diré que la Gemma Ramoda també és molt important que conegueu i que sapigueu que és especialista en una cosa que diu branding. Jo no sabia el que era i ho vaig haver de buscar. I vol dir aprendre a construir la teva marca en femení. I per tant, ella és especialista en comunicació en femení i és autora de diversos llibres, conferències, és creadora d'un blog que es diu Elles de Tine. Por si acaso me mato, no parlem així de mil paraules. Aquí la tenim. Se n'invita. Elles de Tine, perquè vegin el blog. Doncs res, i sense més, us deixo amb ella que presentarà convenientment el nostre company, Pep Bergi. Molt bon dia. Aviam. No ens coneixem abans, per tant, sempre ser molt poquet de tu. Ets formador, segurament dels que esteu aquí, alguns el deveu conèixer bastant. Per tant, vas aportar molta cosa en el programa, que ara que hem compartit és formador esportiu, codirector del programa de CBNX Valores. Per la CB, llicenciat en Psicologia de l'Esport per la UAB. Ha treballat en el Departament de Psicologia de l'Esport al CAR de Sant Cugat durant 28 temporades i amb les 15 últimes més del CAR del Departament. Suposo que sabeu del taller de què va, si no estaríeu aquí, però una mica el context que ha portat a dissenyar aquest taller és que el creixement de la pràctica esportiva ha estat notable en els darrers anys. Llavors també, no sé com enfocaràs la ponència, però m'imagino que se'n parlarà que també hi ha una etapa on la gent amateur deixa de practicar, les dones també, però crec que sigui el final d'avui, deixa la pràctica esportiva d'una forma més consistent i llavors la torna a recuperar, o almenys avui segurament ens motivaràs perquè la tornem a recuperar. Moltes gràcies, Pep, i gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Perdonat, al contrari, moltes gràcies per venir, carai. Endavant. Hola. Bon dia a tothom. Permeteu-me, abans de començar, que faci un ritual que sempre faig, que és donar les gràcies, penso que és el primer que haig de fer, ja que sóc un privilegiat, com a mínim, poder-vos donar les gràcies. En primer lloc, gràcies per convidar la psicologia a aquest congrés d'esport local. No ho fa tothom, gràcies només per això eternament agraït. Gràcies també per convidar, entre d'altres, en Pep Marí per parlar de psicologia. Per sort, pel meu ofici, hi ha moltes persones que podrien avui donar aquest taller. I avui m'ha tocat a mi. Encantat, encantat, encantat. Però sobretot, aquí vull donar les gràcies a tots vostès, a tots vosaltres, per regalar-nos avui, per regalar-me una horeta i un quart de la vostra vida. Gràcies. Tal com està el pati, amb la que està caient, això és una barbaritat. Jo ho valoro moltíssim i prometo posar tot de la meva part perquè això valgui la pena. Pep, això de que valgui la pena ho hem de decidir nosaltres, no? Sí, exacte, això només ho podeu decidir vosaltres. Si us emporteu alguna cosa d'aquí, potser valdrà la pena. Una idea, una inspiració, una emoció, una pauta, un recurs, un procediment, el que vulgueu. Alguna idea que us serveixi per aconseguir el títol del taller, motivar a les persones a fer esport i activitat física. Aquest és el meu objectiu avui. Donar-vos eines, més que donar-vos, fer-vos-les descobrir, perquè això, us veig aquí tots ja a punt, amb el paperet aquí a punt de muntar, sembla, tot fa indicar, si ara una persona entra aquí i diu, això és una conferència. Per què? Hi ha un tio aquí davant, hi ha una pissarra, tothom aquí a punt. M'agradaria, ja que parlem d'esport, que no fos una conferència, us ho dic de veritat, us faré pencar, que fos un entrenament, com un entreno. Sí, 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 exacte, tu, exacte, canviem la predisposició perquè això no és una lliçó magistral, d'acord? El meu objectiu és donar-vos eines perquè aconseguiu motivar a la gent a fer esport i no només motivar-los a que comencin, sinó motivar-los a que continuïn,
que no ho deixin, perquè si comencen i ho deixen, no han fet res. Inici, manteniment, les dues coses, d'acord? Va, engeguem. Comencem amb un exemple. Vull fer això amb vosaltres avui, no sé si me n'en sortirem. Us vull vendre un boli. Si jo sé que vosaltres sou unes persones pràctiques, d'aquelles que van per feina, cara barraca, us diré, aquest boli que us vull vendre és collonós. Mireu, pim pam, ja està. Pim pam, no has de fer res més, és pulsar aquí dalt, amb el Pep, com tots. Va, ja, però deixeu-me que m'enrotlli, eh? Per cert, aquesta solapa, molt pràctica, no? Això, te'l poses a qualsevol banda, va perfecte. No s'acaba mai. Bueno, vas veient tu, a mesura que s'acaba. Ei, no es trenca. Us donaria mil arguments de que demostressin que aquest boli és molt pràctic. Ara bé, si jo creiés que vosaltres no esteu preocupats per ser pràctics, per la funcionalitat de les coses, sinó que esteu més preocupats per l'estatus, per fer-vos veure, per xulejar, per quedar bé. Com tots, eh? El primer, eh? Qui digui que no, us menteix, per cert, eh? Val? Us diria, us venc un boli. Atenció, unes quantes dades només, eh? Inputs així a l'atzar, eh? Diputació de Barcelona, com és que em ve? Pilot, això és el millor, eh? Això és el millor que hi ha. Ui, jo intentaria validar-vos aquesta marca perquè creiéssiu que si la compreu, podreu dir que l'heu comprada. Ara bé, si jo sabés, us coneixés molt, perquè això s'ha de conèixer una mica més, i sabés que sou uns romàntics, uns sentimentals, des d'estar de funcionalitat i de fardar i de xulejar, sentiments, tio, parlen de sentiments. M'has d'entrar per aquí, tio. Ja està. Sí? Sabeu de qui era aquest boli? Em fotré a plorar, hosti, em fotré a plorar. Hosti. De la meva àvia. Com que em caieu molt bé, farem un sorteig. A veure aquí, però per mi no és un boli més, és un boli especial, us faria un rotllo del que significa per mi aquest boli. Crec que heu d'aprendre a fer això. Fer això pot semblar molt senzill i és una de les coses més complicades que he vist del món, perquè exigeix com a mínim dues habilitats. Primera, per cert, el boli és l'esport, eh? El boli és l'activitat física. I per cert, vosaltres sou les persones a qui heu de prescriure aquesta activitat i aconseguir que la faci. Val? Ja, això ja ho anàvem seguint, eh? Val, seguim. Primer, hem de conèixer molt bé el boli, molt bé, per poder-li treure la característica que tu necessites. Ella necessita una, que és molt pràctica, ella necessita una altra, que era de la meva àvia. Hem de conèixer molt bé l'instrument que estem oferint, l'activitat que estem oferint. Molt bé. Sense aquest coneixement, clar, imagineu-vos que vosaltres no heu vist mai a la vida un boli, mai a la vida. I us dic, mireu, un boli és això. Diu, carai, això s'està segur? Que aquest puntet de color gris? Sí. No, perdoneu, un boli és això. Home, això ja comença a fer petxoca. No, perdona. Un boli és això. És el mateix boli que jo us el presento des de diferents angles. Per tant, primera característica, conèixer molt bé el producte que volem promocionar, l'activitat física, l'esport, per poder-lo vendre en funció de les necessitats. Segon, conèixer què necessita la persona a qui t'adreces. Si tu tens aquests dos coneixements, jo crec que pots tenir èxit a l'hora de fer que les persones tornin a fer activitat física o la facin i esport per primera vegada. A l'any 64, un senyor, un dels meus psicòlegs de referència, Abraham Harold Maslow, va crear el que s'ha conegut després amb el nom de la piràmide de les necessitats de Maslow. Una obra d'art. En concret, encara és més obra d'art la definició que va posar de motivació, que és el que avui aprendrem a fer, a motivar. Motivar és cobrir necessitats. No crec que es pugui superar això, aquesta definició. Cobrir necessitats. Home, Pep, has dit l'any 1564, avui ha plogut molt, ja d'ençà. No ho podem actualitzar una mica, això? Va, intentem. Si tu dones a les persones allò que les persones necessiten, atenció al que ve ara, les persones et donen a tu allò que tu necessites. Hosti, Pep, no pot ser que ho hagi entès bé, ja em torni. Fàcil. Si dones el que necessiten, et donen el que necessites. Nosaltres què necessitem, Pep? Que facin activitat física i esport i que es mantinguin fidels i adherents a aquesta pràctica. Això és el que necessitem nosaltres. I ells, què necessiten ells? Mireu, he reflexionat molt sobre això, fins al punt que he escrit un llibre només d'això, val? Un llibre que pretén actualitzar aquesta piràmide de les necessitats de Maslow.
he arribat a la conclusió, després de revisar tot el que hi havia, de parlar amb molta gent, que les persones, a nivell estrictament psicològic, tenim tres necessitats bàsiques, que venen incorporades de sèrie. Pel fet de ser persones, automàticament tenim aquestes tres necessitats. Comencem per aquí, us les presento, perquè sense saber això no aconseguirem motivar. Anem per la primera. Seguretat. Aquí posarem les necessitats. Perdoneu, tothom veu des de baix el que estic aquí? Ho aniré dient en veu alta. Seguretat. Necessitem sentir-nos segurs. Necessitem controlar les nostres... Mira, ara mateix jo sóc un bon exemple. Necessito controlar les meves emocions i controlar el cotarro, controlar la dinàmica que hi hagi aquí. Què vols dir, Pep? Que quan satisfàs la necessitat de seguretat et sents com segur, confiat. Això és. Aquesta és la primera necessitat. Les persones necessitem sentir-nos segures. A continuació, necessitem sentir-nos acceptades. Ostres, quina paraulota de psicòleg, Pep, clar, és el que sóc. No ho podries dir d'una altra manera, això? Sí, home, sí, fins i tot puc dir-te carinyo, si vols, eh? Amor. Estimar és acceptar, perdoneu que sigui tan poc romàntic. Estimar és acceptar les persones tal i com són. Acceptació. Sentir-nos tingudes en compte, valorades, escoltades, protagonistes, importants. Part de la pel·lícula. A mi no m'imposen res, sinó que compten amb la meva opinió per tirar endavant les coses que m'afecten. Acceptació. I pel fet de ser persones, ens compliquem una mica la vida, però això és el que ens fa interessantíssims, també necessitem, un animal això no ho necessita, sentit. És molt important aquesta paraula parlant de motivació. Totes ho són, eh? Però aquesta potser més encara. Necessitem creure que allò que fem val la pena. Pep, creus que val la pena dedicar un dematí per parlar amb totes aquestes persones que tens aquí davant? Que si val la pena? No sé quants som, anem a suposar que fóssim 100. Jo no m'estic adreçant a 100 persones. Jo li dono un altre sentit. Cadascú de vosaltres li passaran per les seves mans en el decurs de la seva carrera professional 1.000 persones. Va, fem-ho això, o amb 10.000, si no vulgueu. Jo m'estic adreçant a 1 milió de persones. O sigui, el que avui s'aprengui aquí pot acabar repercutint en moltes vides. Per tant, per mi sí que té sentit. Esforçar-se per esforçar-se, per exemple, per fer esport, no molt. Ara, esforçar-se amb un sentit pot resultar apassionant. Fem una cosa. Hem dit, necessitem conèixer molt bé el boli, les propietats que té el boli per saber com l'hem d'enfocar, com l'hem de presentar, i necessitem tenir també molt bé les necessitats de les persones que han de practicar aquell esport. Val? Comencem pel boli. Comencem pel boli. Preneu nota, sisplau. Preneu nota si no podeu, com que haureu de treballar per grups amb què un prengui nota n'hi ha prou. Preneu nota dels motius pels quals la gent, les persones, comencen a practicar algun tipus d'activitat física, algun tipus d'esport. Està en forma? Socialització, fer amics, relacionar-se socialment, sentir-se més integrat, superació, superar els seus propis límits personals, fer salut, m'ha receptat el metge, necessito perdre pes, estètica, ostres tu, jo que parlo en nom de l'esport i ho hauria d'estar quadrat i no ho estic, tu, vaig a veure si musculo una mica, estètica, per divertir-me, carai, tu, això és el primer. Si no em passo bé, ja no té futur per divertir-se. I fins i tot, com a rendiment, aquí hi ha exesportistes d'èlit. Jo ho faig per poder arribar al meu màxim nivell, a la meva millor versió. Perquè fins i tot vull quedar campió d'Europa. Podria tenir aquest objectiu, un objectiu de rendiment. Repassem-les per si ens n'oblidem d'alguna. Si hi ha algú que diu, Pep, te n'oblides d'un de motiu, ara l'afegim aquí en aquesta llista, val? Jo vaig repassant, però tots anem pensant per si falta algú. Estar en forma, socialització, amb tot el que això vol dir, superació personal, fer salut, estètica, rendiment, divertir-se. Ens n'oblidem algun? Sí, seria satisfacció personal. Molt bon apunt, eh? Fem una cosa, és tan bo l'apunt que tu, encara que sigui el mateix, l'afegim, tu, saps? Afegim un altre, moltes gràcies. Ser feliç, carai. No només un tema de satisfacció, sinó... No vull seguir parlant perquè us faré l'exercici i l'heu de fer vosaltres, l'exercici. Ens en oblidem algun més?
La integració, posem-la, jo la ficava dintre de socialització, però està ben vist. És a dir, és potser un altre nivell de socialització. Una cosa és conèixer gent i l'altra és integrar-me en una societat. Jo he tingut la sort de poder treballar amb col·lectius que feien esport exclusivament per això, per integrar-se en aquesta nostra societat. Afegim també, sisplau, integració, gràcies, seguim. Autoconeixement, aprendre a escoltar-te. Com un recurs d'autoregulació. Perdó? Interiorització. Sí, autoconeixement, com en diríem d'això? Jo això ho posaria en alguns... Posem autoconeixement. Val? Afegim aquest. Ok. Sí, ella. Bé, això, per desconnectar, val? Però això són recursos personals d'aquests que deia ella, però posem-li. Sí, ja m'agrada, perquè l'exercici vull que doni jo. Afegim desconnexió, una estratègia dissociativa per desconnectar. Deixo de fer una cosa i passo a fer una altra, val? Ho faig per desconnectar, per foguejar, ok? Va. Ara, el que us demano és que sense moure-us, els equips que heu de fer són els equips que hi ha a la fila. Si sou 3, l'equip és de 3. Si sou 4, l'equip és de 4. Si sou 5, l'equip és de 5. L'equip és la fila, correcte? L'equip és la fila. Vull que feu el següent exercici, per començar. Aquest exercici té com a finalitat aprendre a dominar el boli, aprendre a dominar el producte, per saber com l'he de vendre després, correcte? L'exercici que vull que feu és el següent. Col·loqueu tots aquests motius pels quals la gent comença a fer esport, col·loqueu-los dins d'una d'aquestes tres necessitats. Jo ho he fet i es pot fer, segur, eh? Si ho faig jo, ho poden fer vostès, val? Per tant, i més, ho he fet sol. Si vostès treballen en grup, encara més, encara els hi quedarà més bé. Crec que ens posarem d'acord. Si no voleu escriure, si voleu, feu això mateix i aneu escrivint, o poseu números, i poseu el número aquí. Fer salut, número 1, poso el número 1 on hagi d'estar, com vulgueu, val? Llavors, us dono un momentet perquè classifiqueu tots aquests motius per iniciar la pràctica esportiva en una d'aquestes tres necessitats psicològiques bàsiques. Endavant. Atenció, una observació, volia que ho descobríssiu vosaltres, no us ho volia dir jo, ja ho heu descobert. Hi ha motius que poden estar en dues necessitats. Molt ben jugat. Podeu posar un mateix motiu en dues necessitats, ben jugat. Anem bé. L'exercici, sisplau. Si tinguéssim més temps, us deixaria més temps, però no, com que no el tenim... Sé que no heu acabat. Sé que no heu acabat. Acabarem junts. Atenció. Anem a posar en comú el que hem fet, a veure si estem d'acord o no. D'acord? L'equip del Ferran. On heu posat, en quina de les tres heu posat està en forma? Sí? On heu posat està en forma? No, vosaltres, l'equip d'en Ferran Plana. Sí. Espera, perdó. Està en forma el 2 i el 3. El 2 hi pot estar. Sí, podria ser. El fet de que jo em vegi en forma, pot ajudar-me que jo m'accepti millor. És veritat? Sí? I per cert, estar en forma, què em dona també? Perquè em dones què? Em dona seguretat perquè em dona salut. Salut. Estar en forma... Val?
que el sentit de la meva vida sigui estar en forma és una mica més difícil, eh? Però podria ser, eh? Però el ritual seria això, val? L'equip d'aquí davant, l'equip d'aquí davant, on poseu socialització? Algú ha posat socialització a alguna altra banda? Acceptació. Això és veritat, el que diu ell és veritat, diu, si socialment estàs acceptat, automàticament et sents més segur de tu mateix, és cert, però el principal objectiu que busca la socialització és sentir-te acceptat pels altres, d'acord? Seguim. La superació personal, on la posaríeu? Excel·lent, excel·lent, estem tots d'acord. El grup de la Laura. On estàs, Laura? Per aquí? Era aquí. On heu posat estètica? A on? A tots. Algú pot desempatar? Acceptació. Acceptació. Acceptació és com abans, eh? El fet de sentir-te acceptat et dona seguretat. Sí. Sí. Estètica més autoacceptació. Ja, però una determinada estètica també pot donar seguretat. Teniu raó. Val? Seguim? Seguim. Vosaltres d'aquí. Sí. Correcte. Aquella gent que hi ha que només viu per tenir un determinat físic, que la seva autoestima és la següent. Jo, igual, el meu cos, llavors seria sentit. El que passa és que això és molt malaltís. Val? No hem de promoure aquest ús. Val? No, és a dir, no podem dir a la gent fes esport perquè el sentit de la teva vida és que tinguis un cos 10. No podem predicar-ho això. Val? Però sí que és veritat. Funciona així, eh? Quan passa això, és el sentit. Això és un perill. Quan treus les coses de lloc i les poses en un altre, alerta, eh? Alerta, eh? Tens raó. On posaríem rendiment? No heu arribat. On posaríem rendiment? A sentir. Divertir-se. Divertir-se, sentit. Desconnectar. Desconnectar, sentit. Autoconeixement. Desconnectar, seguretat, interessantíssim. Per què? Perquè és una estratègia de què? D'evitar l'estrès, per tant, de salut, però mental. Aquesta salut que posem aquí, salut, tant és física com és psicològica, mental. Me n'oblido algun? Algun motiu que hàgim dit aquí? Sí. Integració. Pere, integració, què heu posat? Integració, acceptació, vosaltres què heu posat, Pere? Integració, acceptació. Perfecte. Ja sabem, quan una persona necessiti seguretat, ja sabem de quina manera li hem de vendre el boli. Si així, si així o així. Ja ho sabem. Així. Així. Si una persona necessita acceptació, ja sabem com li hem de vendre l'activitat física. I si una persona necessita sentit, també ho sabem. Home, Pep, però això, nosaltres ja ho sabíem abans de venir aquí. Ja, potser sí, però ho hem ordenat una mica més. Ho hem ordenat una mica més. Sí, Pep, però i com sabem que necessita seguretat o acceptació o sentit? Següent pregunta. Deixem el boli, anem a les persones. Mireu, una idea m'agradaria transmetre-vos aquest matí. Per motivar una persona que faci qualsevol tipus d'activitat, per motivar una persona que faci qualsevol tipus d'activitat, necessitem respondre dues preguntes. Jo no us dono permís perquè aneu a motivar la gent sense haver-vos abans respost aquestes dues preguntes. Primera pregunta, què necessita? I segona pregunta, com li donaré? Què necessita? Com li donaré? Mira, fem-ho a dalt i així s'ho veu tothom aquí. Necessitat? Què necessita?
Com li donaré? Fins que no sàpigues les dues coses, no et permeto que facis l'intent de motivar-lo. Mireu aquí un moment només. Anem a suposar que aquesta persona necessita això. I tu li dones això. No només no el motives, sinó que fins i tot li pots fer mal. Aquesta persona necessita això. Anem a aprendre a contestar aquestes dues preguntes. Molt fàcil, Pep. Li preguntem. Li preguntem directament a la persona, escolta, tu què necessites? I ell ens dirà una d'aquestes tres coses. Potser no farà servir aquestes paraules, Pep, però nosaltres que ja sabem de què va, ho podrem assimilar ràpidament. No, en sóc partidari de que li preguntem. Hòstia, Pep, però tio, tu ets psicòleg i ens estàs dient que no li preguntem? Exacte. I per què no li hem de preguntar? Vàries raons. Primera, moltes vegades la gent no sap què necessita. No és fàcil. Ara perquè hi estem reflexionant. Segona, potser sí que ho sap, però potser no ho sap explicar. I la tercera, la més important de totes, això ja ho heu pillat, la gent li fot un morro brutal. I quan tu li dius què necessites, la gent t'escriu la carta a sus majestades, los reyes magos de Oriente, i si cola, cola. Pep, tu què necessites? Un Jaguar. Per què? Per anar a fer conferències. No, perdona, amb un Peugeot també hi arribes. Ah, si el tema és lligar, acceptació és una altra cosa. Per tant, jo no sóc partidari de què li pregunteu. Si voleu, home, no està de més. Quan un esportista se senta davant meu, la primera pregunta que li faig és en què et puc ajudar? Què és? Què necessites? Però no us ho creieu gaire, escolteu? I a continuació, la meva proposta és que observem. Per cert, si podeu observar en equip, millor encara. No observis tu sola, que observin també el teu equip. Un dia, no, dos, no, més, tres, quatre, uns quants dies seguits. Observeu. A partir del que fan, deduirem què necessita. Serà apassionant, ho farem entre tots. Comencem aquí. Parlem de com es comporten les persones que necessiten seguretat. No em dieu què pensen, què senten, com es comporten, que jo des de fora ho pugui veure. Aquí vull veure la vostra experiència, segur que ho sabeu, eh? Hem de dir com a mínim tres coses. En general, no em poseu situacions concretes, parleu-me de símptomes que jo pugui veure des de fora sempre, siguin esportistes, siguin alumnes, siguin fills. Com es comporta una persona que li falta seguretat? Endavant. Tímida, anem molt bé. Introvertida, insegura, correcte. Però com es comporta? Se sent així, però com es comporta? Aïlla. Aïlla és un tema, l'aprofito, és un tema d'acceptació. L'aïllament fa referència a l'acceptació. És una manera, després us ho explicaré. Aïllament, és molt bona, l'apuntem aquí. Continuem amb la falta de seguretat. Com es comporta? Hi ha una paraula en català, juguem als penjats, hi ha una paraula en català que només té tres lletres i ho resumeix tot. Excel·lent. Gràcies. I si té por, com actua? Què li passa? Què fa? Dubte. Dubte. Excel·lent. No pren decisions. Excel·lent. Justament perquè no ho té clar. Val? No pren decisions. Al·lèrgia al canvi. Li demanes que faci una cosa per intentar un canvi? Ni la intenta. Ni la intenta. Al·lèrgia al canvi. Inacció. Molt bé. Inacció. Inacció. Correcte? Ei, genial. Genial. Segur que veieu aquesta persona. Si teniu tan clar com es comporta, segur que la pilleu. Va, si heu fet aquesta bé, l'altra la fareu bé segur, perquè és molt més fàcil. Com es comporten les persones que els hi falta acceptació? Com ens diuen? Ei, Pep, estima'm més, carai, tio, estima'm més. És collonut, vaig flipar com a psicòleg quan vaig descobrir això, eh? Perquè hi ha dues maneres. Les dues volen dir el mateix, estima'm més, però són contràries. Ja, si ja tenim aquesta, la contrària d'aïllar-se, quina és? Com? Feu servir una expressió que fa servir els nanos per dir això. Com? Centre de detecció. Cridar l'atenció. Fer-se'l notes. Com? Cridar l'atenció. Cridar l'atenció. Les persones. Fins i tot, aquí, a l'hora de cridar l'atenció, hi ha gent que té una necessitat tan bestial d'atenció que fins i tot, en el moment de demanar-la, és agressiu. Va, tio, estima'm ja, tio. No veus que jo m'ho estic currant i m'ho estic guanyant, això? Ara em venen futbolistes al cap, però bé, és igual. Val? Ei, anem molt bé, eh? Estem
estem descobrint les senyals que ens permeten detectar què necessita aquella persona. I Pep, i per què vols saber què necessita? Perquè quan sapiguem el que necessita, li vendrem l'activitat física d'aquesta manera. I complirem allò que no m'ha fallat mai, que és, si dones a la gent el que necessita, la gent et dona tu el que necessita. Volem que facin activitat física, però què els hem de donar, el que necessiten? Som-hi. Ei, ja només ens queda el sentit, el més difícil de tots. Dieu-me conductes, comportaments, accions que fan les persones que no han trobat un sentit a l'activitat, que fan. Ho estic explicant una mica malament. El sentit, alerta, no és el sentit de la vida, que també, Soc un tècnic d'activitat física que li he demanat que faci, perdoneu la reducció, 10 flexions. I està el tio allà fent, jo vaig comptant, Una, dues, i faig així. Tres, el tio s'escaqueja, no la fa. Quan jo no miro, no la fa. No la fa perquè no li troba sentit, no a la vida, a les flexions. No entès per què carai ha de fer allò. No entén la relació que hi ha entre allò i el seu objectiu, sigui quin sigui, d'aquests d'aquí. No li has explicat bé, no ho entès. No entès quina relació hi ha entre el que li estàs demanant i el seu objectiu. No ho entès. No li troba sentit. Quan dic sentit, no us poseu transcendentals, El meu sentit a la vida és acostar la psicologia a qui més la necessita. Per això estic tan encantat d'estar aquí. Ja, no cal, no cal. El sentit de l'activitat que li has demanat ara. No l'entén. Com es comporta aquesta persona? Us he donat una pista, Irregular. Que bona, aquesta idea és boníssima. La idea de falta de constància. La idea de falta de constància. A vegades apreta molt, a vegades apreta poc, super irregular. Val? Irregularitat, falta de constància. Falta de, clar, de motivació, clar, és del que estem parlant avui. Falta de constància, escrit aquí baix. Perdoneu perquè els últims potser no ho veieu. Falta de constància. Dieu-me més coses, sisplau. Apatia sí, però no fa res. Indiferència. Una actitud reactiva. Només, ell no inicia. Només quan tu proposes, ell en tot cas actua. Reacciona, no anticipa, no proposa. Correcte. Però vull que em dieu una cosa més clara encara. Creu que no pot fer. Escepticisme. Ja, però m'esteu parlant del que diu per la boca, del que pensa, jo us estic demanant que m'observeu des de fora. Mireu, hi ha una expressió en català, picaflor, que és molt bona. Picaflor. Molt bé, traduïu-lo en una acció. Anaves molt bé. Va provant diferents coses, comença moltes coses, però no n'acaba cap. No n'acaba cap. Per què? Inconsistència, per què? Perquè li falta el sentit. Aviam si està aquí el sentit. Clar, és a dir, una vegada vaig donar una classe a un institut que anava sobre el sentit i em van preguntar, Pep, com es troba el sentit? Xula aquesta pregunta, Jo vaig dir, fem una prova, mireu. I vaig dir, el sentit és això, vale? L'amago aquí. Vale. Llavors, ara jo entro a la classe, allò és el meu sentit, I quan jo m'allunyi del meu sentit, per exemple, faig així, m'heu de dir, fred. I quan m'acosti el meu sentit, m'heu de dir, calent. I al final ho trobava, no? I dic, doncs mira, el sentit es troba així. El que passa que la vida no et diu fred, ni calent. Què et diu la vida? En lloc de dir-te calent, què et diu? Calent. Quan t'acosta no es fot una hòstia. Quan t'acostes, què sents? Ah, exacte, apassionat. I quan t'allunyes... És això, val? El sentit. Comença moltes coses, però no n'acaba cap. Excel·lent. Com que ja he pintat tot això i no en cap aquí, torno a dibuixar la famosa història aquesta i ara anem a contestar a la segona pregunta. Hem dit, per començar a motivar una persona, abans he hagut de respondre dues preguntes. Sisplau, per favor, feu això, sisplau. És que no em dieu que no ho he entès, no pot ser. Super senzill, val? Primera pregunta, què necessita? Ja ho tenim. Segona pregunta, com li donaré? Tan important com la primera. Necessitat aquí? I ara anem a respondre a la pregunta pautes, recursos. Com li donaré? Què li dono per satisfer aquella necessitat? Vale? Seguretat. Però sempre poses les mateixes, Pep? Oh, clar! No me les puc anar inventant cada vegada, són les que tenim. Per cert, si algú digui, pensa, Pep, t'has oblidat una necessitat, Un grup de necessitats, m'ho dieu? Escric un altre llibre i dic que ho hem d'aquí tots junts, Del primer del Congrés d'Esport Local de l'any 2007,
Vaig veure, allà em van fer veure en un taller que me n'havia oblidat una altra. Posem-la. Jo crec que estan totes aquí, però si algú està pensant tota l'estona, se n'oblida d'una de molt important. Que ho digui ara o que calli per sempre. Endavant. Sí, clar, clar, exacte. És a dir, me direu coses noves que jo aniré recol·locant en les que ja tinc. Per exemple, aquesta en concret, el reconeixement, jo la posaria dins de l'acceptació. I per cert, Va, sí. Fem un exercici. Parlem de, no ho tenia previst, però el guapo és que em pregunteu perquè jo pugui fer a mida el vestit, val? A mida de les vostres necessitats. Fem una cosa, parlem de reconeixement. Penseu, el reconeixement d'una persona, d'un cap vostre, d'un company vostre, que sempre heu esperat, creieu que us mereixeu, però mai us ho donat. Això vaig aprendre la Jordi Quintana. Penseu en aquest reconeixement que no ha arribat. Ja el teniu, aquella persona, aquell dia allò que vaig fer, allà jo esperava que m'ho reconegués i mai ho ha fet. El tenim? Sí? Va, canviem. Ara pensem en un reconeixement que nosaltres no hem donat, però que voldríem donar. I fins i tot us ho vau plantejar, li faré aquell reconeixement a aquella persona per aquell fet. Però no heu trobat el moment, no us hi heu posat, us hi heu oblidat, no ho heu fet encara. I el teniu pendent. Sí? Va. Aquesta tarda no sé si anireu a treballar. No, segurament no. Val. Però quan hi aneu, el primer dia, si està allà, clar, si la persona a qui li heu de demanar el reconeixement està perd, no ho podreu fer. Bueno, amb un Skype sí. Però en quan la veieu, el meu recomanació és que aquella persona que us deu aquell reconeixement, que vosaltres considereu que us deu aquell reconeixement, li demaneu. Li demaneu. Teniu dret a demanar-li. I encara més fort, parlant de reconeixements, aquell reconeixement que volies fer i que encara no has fet i que només depèn de tu fer-lo, no esperis a demà-te. Ves-lo a buscar, truca, el queda, fes un cafè, fes-lo. Reconeixement. Reconeixement. Seguim. Com li dono? Què necessita? Com li donaré? Com dono seguretat? Us explico un exemple i vosaltres m'ho dieu a mi. Pep, però apunta-ho directament aquí a la pissarra i ja està. No, no, entra per aquí i surt per allà. Si ho descobriu vosaltres, us ho emporteu a casa per sempre. Una de les últimes feines que vaig fer al CAR va ser entrevistar amb un nen de 14 anys. Li vaig fer una entrevista i li vaig passar una sèrie de test, com fem habitualment. 20 preguntes del test i abaix de tot posava, la pàgina del test, sota les preguntes posava, abans d'entregar, seguretat, que has contestat a totes les preguntes. Jo estava veient com contestava el test. I el nano arriba al final i em dona el test. I jo li dic, ei, company, has llegit el que posa al final? Sí, què posa? Que he d'estar molt segur que he contestat tot. I tu estàs segur? I tant, sí, Pep, sí. I jo li vaig preguntar, i com és que estàs tan segur? Atenció a la paraula, és la resposta a la pregunta. I em diu, perquè tinc un mètode. 14 anys, eh? Perquè tinc un mètode, em va dir. I vaig dir, sí? Diu, sí, un mètode per contestar un test. I vaig dir, carai, explica-me'l. Explica-me'l perquè potser el puc explicar a altres nens. I diu, mira, jo vaig contestant i si hi ha alguna pregunta que no em sé, li poso un puntet. Llavors, quan he acabat, vaig a buscar el primer puntet. I, per cert, no passo el segon puntet fins que no he contestat el primer. De tal manera que quan arribo l'últim, estic segur que he contestat tot. Vosaltres podeu dir, ostres, quin tio més llest! Quin tio més llest! A continuació li vaig passar un test d'intel·ligència. I pobret, de cal justet, eh? De cal justet. No té confiança perquè és llest. Continuem. No, potser no té confiança que és llest, però a casa seva l'estima molt i el tio està molt arropat i molt, molt, molt estable emocionalment. Que va, pobret, quin drama a casa, que us haig explicat a vosaltres. Cadascú per la seva banda. No és intel·ligent, no és llest, no és molt llest, no l'estimen molt. Ei, d'on treu aquesta seguretat aquest paio? Molt fàcil. Molt fàcil. Ho ha dit ell. D'un mètode, d'un procediment, d'una estratègia, d'una manera de fer les coses que li funciona. Un mètode.
Per cert, poso un perquè vol dir el seu mètode, no el meu mètode. Jo tinc un mètode, te'l dono tu, ja funciona. No, la psicologia no fa uniformes, la psicologia fa vestits a mida. Que per començar a parlar del tema, jo t'explico com ho faig jo, vale, però hem d'acabar amb el teu mètode, que es pot inspirar amb el meu. Es pot inspirar amb el meu, però has d'acabar trobant el teu. No li heu de donar fet, l'heu d'ajudar a fer-lo. Si té una manera eficaç de fer les coses, estarà segur. Ja que hem començat aquest estil, fem una cosa. Ja surt sol, això. Acceptació. Com li donem acceptació? Li donem un... No se sent important. No se sent important. Com fem-lo sentir més important dintre del col·lectiu? Un reconeixement. Anem molt bé, una recompensa, anem molt bé. Tot això el fa sentir millor. Una responsabilitat. Un rol. Una feina. Durant molts anys he fet de monitor d'esplai. Sempre hi havia un nen o una nena que quan anàvem i visitàvem aquesta sala i marxàvem d'aquí, es deixava el cap aquí a la cadira. Sempre es deixava alguna cosa, sempre, sempre, el mateix, sempre el mateix. En lloc de fotre-li la bulla, la bronca, l'agafava a part i li deia, Pere, escolta, m'has d'ajudar. Tu em pots ajudar? Home, i tant, Pere, què haig de fer per tu? És que vaig de cul, no arribo tot. Hauries de ser l'últim en sortir de la classe, el que s'ho deixava tot, eh? Hauries de ser l'últim en sortir de classe i verificar que, assegurar-te que ningú es deixa res. I el nano em deia, Pep, ja està fet, eh? No cal ni que ho miris, ja ho faig jo, eh? Sort que ho mirava per darrere. Perquè se seguien deixant coses, però ell mai més es deixava res. Un rol. Quan la gent diu, estima'm més, el que vol és fer-me sentir més important, més implicat, més transcendent, més important en aquest equip. Dóna'm alguna cosa, no cal que sigui capità. Vull dir, avui aquí això és possible gràcies a que hi ha una gent que fa una tasca de suport que no esteu veient. Aquesta tasca és igualment important perquè puguem aprendre alguna cosa aquest matí aquí. Val? Un rol, tenir-ne un. Seguim. Ja surt sol això. Li falta seguretat? Un mètode. Li falta acceptació? Un rol. Li falta sentit? Un motiu. Bueno, un objectiu també és el mateix, eh? Un motiu. Però, abans de continuar, vull parar un moment aquí, perquè aquest motiu no pot ser qualsevol motiu. Vull que descobriu com ha de ser aquest motiu perquè funcioni. Perquè en Pep ens va dir que si li donava un motiu faria activitat física. Per cert, el motiu és aquest, eh? El motiu és aquest, eh? Aquí els tenim, els motius, eh? Com ha de ser aquest motiu? Vull que ho descobriu. Per exemple, una de les millors coses que tinc, no em coneixeu prou, us ho explico jo, són els amics. Val? Hòstia, soc milionari d'amics. En tinc un que és ric, però ric, però... Ara diria una paraulota, eh? Buf! Va un dia, i aquest que és ric, però ultra ric, em diu, Pep, tu que ets psicòleg, ja comencem malament en aquesta entrada, però bueno, tu que ets psicòleg, escolta, per què no m'ajudes a deixar de fumar? I vaig dir, va, som-hi, vine. Un boli, un paper en blanc, me'n vaig a fer un cafè, apunta'm, motius per deixar de fumar, motius per deixar de fumar, motius, emplena'm el full per davant i per darrere, company, vinga, me'n vaig i ara vinc, eh? Motius per deixar de fumar. Vaig, faig un cafè, torno, només n'havia escrit un. Jo hi veig molt poc de lluny, vaig veure que havia escrit una cosa però no veia què posava, veig que n'hi ha només una i li dic, veus, company, perquè segueixes fumant? No tens motius per deixar de fumar. No deixaràs mai de fumar. A veure, per cert, a veure, què carai has posat? Tinc curiositat per saber què has posat. M'estalviaré una pasta. No, un collon, sí, un collon. Evidentment, segueix fumant. És més, cada vegada més. Ja s'ho farà. Cada vegada més. Però Pep, té un motiu. Sí, però el motiu no passa d'aquí. El motiu està aquí. Estalviaràs una pasta, imagina't. Aquí. Seguim, sí, exacte. Seguim. Tinc un altre amic que és director d'un institut. Però això no és l'important. L'important és que és un friqui, un fricàs de la lectura. És aquell típic tio que sempre s'està llegint 8 llibres alhora. Té una filla, ara la filla és adolescent, des de que va néixer, des de que va començar a llegir la filla, va intentar per tots els mitjans que la seva filla llegís, transmetre-li l'hàbit de la lectura. Atenció. Primer intent. Deixar-li els llibres per allà sobre.
La disponibilitat augmenta el consum. La nena ni els veia. Hòstia, tu, hem de fer alguna cosa més. Això és un llibre. Quan s'acostava la nena, per casualitat, cap al llibre, el pare la reforçava a saco. Vas molt bé, vinga, continuem, molt bé. Passava de llarg. Tampoc va. El pare, desesperat, recorre el xantatge. Com llegeixis aquest llibre, et porto a Walt Disney, a Port Aventura, on vulguis. Però llegeix-te aquest llibre. Tampoc. Fins al punt d'acabar d'assistir. Plego. Sí, la meva filla no llegeix llibres. Tiro la tovallola. Tira la tovallola. Fa res, 4 dies que ha tirat la tovallola. I resulta que fa, atenció, 2 mesos, que la nena no para de llegir. Per cert, poesia, sèrie, iniciar-se amb la poesia, no sé si ho heu provat. A mi m'encanta, però, hòstia, per començar, qui sap què està passant aquí? Gràcies. S'ha enamorat. Hem d'anar baixant, per aquí els motius no canvien, vale? aquí tampoc, aquí ja la cosa es comença a posar interessant, aquí ja funciona, però seguim baixant. Tinc un altre amic. Aquest amic té un nano que és un zero a l'esquerra amb l'anglès. Un zero a l'esquerra. Mireu si és un zero a l'esquerra que no ha aprovat mai l'anglès. Potser algun examen puntual de bola, però l'assignatura, mai. Els pares proven la següent virgueria. Li diuen, abans que acabi la tercera avaluació, li diuen, escolta, si ho aproves tot, per tant, inclòs l'anglès, te'n vas a fer un campus a Cardiff, que es parla anglès, val? Ai, per cert, m'he oblidat de dir una cosa molt important. Autoestima. Aquest nano, en aquest moment, només és adolescent, només hi ha una cosa que li dona autoestima. Lligar-se a les ties, punt. O sigui, quantes més ties es lliga, més autoestima té. Me'n vaig a Cardiff, es parla en anglès, hòstia, potser que afini una mica més l'idioma, l'eina, no? Tu, m'hi poso. Última avaluació, no havia provat mai, eh? Excel·lent d'anglès. Home, Pep, però això és un tema que no és ben bé psicologia. Vale, sí, acceptació, però també es barregen les hormones i tot plegat. Vale. Però, en tot cas, el que us vull dir és que aquest motiu, un motiu, ha de ser d'aquí per avall. Si no, no funciona. Aquest prepara els altres. Home, sí, ho tinc clar, hauria d'estudiar anglès. Vale, sí, va, m'hi poso. Prepara els altres, però no fa el canvi. Els motius han de ser d'aquí per avall. Si tu dones a les persones allò que necessiten, elles allò que necessiten, elles et donen el que tu necessites. I què és el que jo necessito, Pep? Que facin activitat física, que tornin a fer-ne o que facin per primera vegada. Val, perfecte. Ja, però ens has promès dues coses, Pep? Aquest any està bé? Les dues preguntes aquestes, aquesta eina està bé, però ens has promès dues coses. Ens has promès començar i continuar. Clar, és que és tan important una cosa com l'altra. Anem a practicar la segona cosa. Anem a aconseguir, us dono una eina, que la practicarem aquí perquè l'aprengueu, us dono una eina que serveix perquè la gent continuï fent activitat física. L'eina és la següent. Paraula clau. Expectatives. Expectatives vol dir, com us podeu imaginar, no cal ser psicòleg per saber-ho, allò que esperes que passi. Segurament, quan us van dir que tindríeu un taller amb un psicòleg, vau començar a generar-vos expectatives, no? Un psicòleg, una hora i mitja, hosti, quin pal. Això serà un pal, però segurament em penediré. Un es genera expectatives sobre el que va passant, no? Expectatives. Per què és tan important aquesta paraula? Perquè les persones continuem invertint esforços i il·lusions en una activitat sempre i quan es compleixin les nostres expectatives. D'aquí que sigui tan important ajustar-les. És a dir, que els nostres clients, que els nostres usuaris, les persones amb les que treballem, tinguin una sèrie d'expectatives sobre l'activitat física que siguin realistes, que diem els psicòlegs. És a dir, que s'ajustin al que probablement passarà, que responguin al coneixement científic que tenim actualment. Per exemple, imagineu-vos que jo m'apunto a un gimnàs per augmentar el meu volum muscular, per hipertrofiar. Aquests gimnàs són tan dolents que ni tan siquiera em pregunten per què carai m'apunto. Mira, has de ser dolent, eh? Perquè no volen saber ni per què. Amb la qual cosa les motivacions de psicologia se'n va tot en ordres, eh? Si m'ho preguntessin,
Jo els hi diria, vinc a guanyar volum muscular, aviam, t'ho explico fàcil. Vull tornar-me l'increïble Hulk. Val? Així. Expectatives temporals. Ah, sí, Pep? I en quant de temps tu creus que es començaran a notar canvis en el teu cos? He llegit en una revista especialitzada en musculació que 3 setmanes. 3 setmanes, Pep? I tu treballes amb l'esport, tio? Sí, ho poso a una revista. Aquesta revista l'hauríem de tancar, per cert. I tu has cregut, tio? Tu treballes amb l'esport i et creus que en 3 setmanes podràs notar un canvi brutal aquí? Ni t'ho esperis, això, Pep, eh? Sí, oblida't de les 3 setmanes. 3 mesos i ja veurem, eh? Oblida't de les setmanes. Comença a pensar en mesos. Si no em fan totes aquestes preguntes, jo m'apunto al gimnàs, m'aixaco un cabró llatre durant 3 setmanes, em miro al mirall i estic igual que avui. M'esborro. Deixo d'apuntar-me als gimnàs. No s'estan complint les meves expectatives. Per cert, perquè carai no s'estan complint les meves expectatives? Perquè no eren realistes. I tant, i tu, que en 3 setmanes pots notar canvis. Soc psicòleg, per tant sé què vol dir la paraula obsessionar-se. Té molta mala premsa. Val. Però jo la vaig a fer servir. Sisplau, per favor, obsessioneu-vos, ho torno a dir, per si de cas algú no l'ha escoltat, obsessioneu-vos amb les expectatives dels vostres usuaris, dels vostres clients, dels vostres esportistes. És la vostra responsabilitat que tot el que esperen aquelles persones es pugui complir. Tingui moltes possibilitats de complir-se. Vull que m'analitzeu per què. Per què faig servir aquesta afirmació tan gratuïta? Què passa si no es compleix el que li heu dit que passarà? Què passa? Primer, què li passa amb ell? Rebuig, frustració. I per cert, respecte a tu, com et veu a tu? És a dir, si no es compleix el que tu li dius, què? M'has enganyat, no confio en tu, decepció, perden la nostra autoritat, confiança, a mi m'agrada dir credibilitat. Credibilitat. Sí, el capital més important que tenim per treballar amb la gent es diu credibilitat. Si a mi no cal que us caigui bé, eh? Si no us caig bé no passa res. El que vull és que creieu la psicologia. Home, si us caig bé potser encara ho tinc més fàcil perquè us creieu la psicologia, però no, el meu objectiu no és bon rotllo, el meu objectiu és que creieu en la psicologia i la proveu. Aquest, credibilitat, credibilitat. Si no passa el que esperes, pensaràs, hòstia, Pep Maria, que dolent que és, tio, no s'entera. Jo, per exemple, mai he patit cap bulímia i cap anorèxia, per exemple, mai n'he patit cap, però he estudiat i he treballat amb esportistes que l'han tingut. Llavors, hi ha hagut gent que m'ha dit, gent amb anorèxia que m'ha dit, perdona, Pep, anorèxiques, eh? Tu has tingut una anorèxia? No, jo no. Hòstia, tio, és que tot el que dius passa, tio, és que sembla com si tu n'hagis tingut una. No, jo no n'he tingut cap, però jo tinc coneixement sobre què és aquesta malaltia, val? És això, que encertis el que va passant. Quan més encertis el que li va passant a aquella persona, més aquella persona creurà en tu i més s'adherirà al programa d'exercici físic o d'esport. D'acord? Necessitem que la gent esperi que passen coses, que passaran coses que passaran de veritat. Us ho dic d'una altra manera. No ens podem permetre el luxe de treballar amb gent que té expectatives no realistes. No ens ho podem permetre de cap manera. No ens ho podem permetre. Perquè si treballem amb gent que té expectatives no realistes, tota la feina que hem fet fins ara perquè comenci a fer esport, se n'anirà per la Norris, per la borda, perquè no el mantindrem. Sisplau, per favor, paraula clau. Hi ha moltes altres variables psicològiques que expliquen el manteniment d'un comportament, però crec que el major percentatge està posat aquí. I m'agrada el tema aquest de les expectatives perquè nosaltres podem fer coses per ajustar les expectatives dels nostres clients. Tenim control sobre les expectatives. Com? Us proposo un recurs concret per cuidar les expectatives dels vostres clients. Ara el practicarem, primer us el descric. Jo n'hi dic, revisió, oblideu-vos del títol, eh? El títol és el poso així tan rembombant perquè la gent se'n recordi. Eh? Revisió del contracte, hòstia, revisió del contracte, tio, estem fent psicologia, què estem fent? Revisió del contracte d'expectatives. Revisió del contracte d'expectatives. En què consisteix? Tal com han dit a la presentació, durant 15 anys he estat al cap del Departament de Psicologia del CAR de Sant Cugat, llavors tenia gent al meu càrrec, eren diversos psicòlegs a temps complet, a més hi havia col·laboradors, a més gent en pràctiques, dius que passaven per allà
amb una passantia de 15 dies, érem uns quants, al final érem uns quants. Llavors, com ho feia aquest tema amb ells? Atenció, dedicava 5 minuts. No em dieu que cada dues setmanes, no teniu 5 minuts. Pep, un dia et vaig cronometrar i no van ser 5, van ser 6 o 7 o 8 o 9. Va, 10, vinga, va, 10. 10 minuts, de veritat que no cal més. 10 minuts cada dues setmanes a parlar amb una persona que col·laborava amb mi, a fer la revisió del contracte d'expectatives. 10 minuts, 5, entre 5 i 10 minuts cada dues setmanes, no cal més. Vaig amb ell ara. Li deia, primer comença ell. Va, explica'm quines coses esperaves que jo t'ajudés per poder fer feta la teva feina, digue'm quines coses, i d'aquestes coses que esperaves digues quines t'estic donant i quines no t'estic donant. Quan acabava ella, jo parlava d'ella. Ara t'explicaré jo tu quines coses jo esperava de tu perquè m'ajudessis a aconseguir els objectius del departament i et diré quines crec que m'estàs donant i quines crec que no. Molt i molt ric. I això que ho fem? Quan comencem la temporada? No! Feu-ho quantes més vegades millor. Ja, però ens farem els pesats. L'objectiu no és tenir bon rotllo, l'objectiu és credibilitat. És igual si ens fem els pesats. Va, Pep, revisió del contracte d'expectatives? Doncs sí, tio, doncs sí, sí, farem revisió del contracte d'expectatives. Seu aquí, som adults, vinga, explica'm. Què et trobes a faltar de mi i què t'estic donant? Ara recordo un exemple, a títol només d'exemple, d'un nano que era molt jovenet, un psicòleg gallec, la Morrinya. Estava sol aquí, pobret, i no tenia ningú. I em va dir, Pep, hi ha una cosa que trobo a faltar de tu. Ah, sí, quina? I va i em diu, jo pensava que em preguntaries per la meva família cada dia. I vaig dir, ostres, sí? Home, no, t'he preguntat per la teva família perquè sé que hi ha un problema. Però si no hi ha un problema, jo no pensava preguntar-te res. Bé, per mi és molt important, em sento molt sol, m'agrada molt... Jo, en aquest moment, puc fer dues coses. Dir-li, ei, ajustar expectatives, eh? No ho esperis, tio, no ho esperis. Jo tinc una feinada, tio. Si haig de parlar per preguntar a la família, cadascú no ho faré, me'n pagaran per parlar de la família, tio. No puc, tio, no m'ho puc permetre, vale? Només quan hi hagi un marrón, et preguntaré per la família. No ho esperis. O, quelcom molt més intel·ligent, que és el que vaig fer, a dir-li, escolta, si per tu és tan important, a mi no em costa res. No et preocupis, a partir d'ara, jo cada dia et pregunto per la família, ja està. Però veus, ajustem les expectatives, ens posem d'acord. Gran recurs. Ja sé que la pràctica que farem ara no tindrà cap valor terapèutic, però sí formatiu. Sí formatiu. Vull que aprofitant com esteu, us poseu per parelles. I vull que un faci el rol d'esportista, de persona que s'inicia en una activitat física, i l'altre faci el rol de tècnic, faci de vosaltres. I que feu un exercici de revisió del contracte d'expectatives, que dura dos minuts, però vull que ho feu una vegada perquè ho experimenteu abans de sortir d'aquí. Ell, el tècnic, explica què esperava de tu que li estàs donant i que no li estàs donant, i tu què esperaves del tècnic que t'està donant i que no t'està donant. Sisplau, aparelleu-vos, repartiu dos rols i feu la revisió del contracte d'expectatives. Ok, top, temps. Ja sé que no heu acabat, ja ho sé, eh? Teniu la resta de la vostra vida per acabar. Continuem. Gràcies. Gràcies per prendre-us tan seriosament totes aquestes dinàmiques que hem fet avui. Estem jugant com nens petits, però aprenent com grans. No, no, molt bé, molt bé, molt bé. Seguim. Queda molt poc, però hem d'aprofitar el poc temps que queda. Sí, 10 minutets, ja està. Seré estricte amb això, per respecte als companys. Sí, i tant que sí. Seguim. Fins ara hem fet dues coses. Aprendre, afinar, ja en sabíeu, treballeu d'això, afinar la manera d'iniciar una activitat física, per un costat, iniciar, i per l'altre costat, mantenir aquella activitat física. Per iniciar, necessitats, cobrir necessitats. Per mantenir, expectatives, satisfer expectatives. Per cobrir necessitats, per motivar, dues preguntes. Què necessita? Com li donaré? Per ajustar les expectatives, un mètode. Revisió del contracte d'expectatives. Queden 10 minuts.
una de les millors maneres de fer servir aquests 10 minuts és dedicar-los a que feu preguntes. Possiblement hi ha necessitats que no han quedat cobertes amb aquesta explicació que hem donat i potser teniu més inquietuds. És el moment. Preguntes? Reflexions? Aportacions? Que bo! Gràcies, que bo, que bo! Sí, repeteixo la pregunta per si hi ha algú que no l'ha entès, que no l'ha pogut escoltar, perdó. Diu, a títol individual, està molt clar, Pep, ho has defensat, està clar, quina necessitat tens, te la satisfaig. No t'has de posar d'acord amb ningú, quina necessitat tens tu. Va. I si parlem d'un equip, digue'm, com a col·lectiu, quantes coses compartiu d'aquestes que et diré, i jo et diré, com grans que sou, no és un equip, és un grup de persones. Què és? Sí? Sí? Correcte. A tot un col·lectiu. Val. Val. Tenim accés? Tenim accés. Ah, li preguntes amb ell. No, clar, si no tenim accés, oblida-te'n. Jo no puc treballar sense veure la gent. Encara que no sigui aquí davant, he de poder parlar amb ell d'alguna manera, del que sigui, no? Evidentment, no estava bé la pregunta. Val, doncs m'ho has posat molt fàcil, perquè he començat a respondre, ha estat xulíssim això, he començat a respondre com si fos un equip i ràpidament això t'hi diu, no, para, no és un equip. Oh, m'ho has posat a huevo. És que la resposta és aquesta, convertir-los en un equip. Xupat no, Pep, tio, explica'm com es fa això. Vale, va, som-hi. Primer, necessitem compartir un objectiu. Fa poc vaig anar amb una colla castellera, no diré el nom, volien que jo els hi fes una mica de preparació psicològica i el primer exercici que vaig fer va ser repartir un foli cadascú i els vaig demanar, digue'm quin és el teu objectiu aquí a la colla, per què estàs aquí a la colla, una mica el que hem fet al principi. Recullo els folis, me'ls començo a llegir davant d'ells, els vaig dir, senyors, no puc treballar amb vostès. No comparteixen un objectiu. Parlin i quan siguin capaços de tenir un objectiu comú, m'avisen. Llavors jo puc començar a treballar. Així no puc treballar amb vostès grupalment. Sí, individualment, però no puc treballar amb vostès grupalment. El primer que hauríem de fer és aconseguir que totes aquelles persones fessin activitat física amb un objectiu comú. Quin? Qualsevol dels que hem dit. Qualsevol dels que hem dit, personalitzat amb ells. Hem dit molts motius per fer exercici. Busquen un. Que pot anar des de participar en una lligueta de futbol sala, jo que sé que hi ha allà, val? És un motiu de rendiment, o, ens marquem un objectiu de superació col·lectiva. Entre tots, aquesta temporada farem 100 gols, jo que sé, val? Entre tots farem 100 gols, jo que sé, el que sigui. Buscar un objectiu comú. Fins que no trobem això, no podem continuar. No podem continuar. Per atacar un col·lectiu. Segon, un cop tenim aquest objectiu comú, comencem a repartir-nos feina, perquè un equip és un conjunt de persones que tenen un objectiu comú que per si soles no poden aconseguir. Que per aconseguir aquest objectiu grupal és imprescindible la col·laboració de tothom. Tothom ha de posar la seva part. Jo sol no puc aconseguir. Hem de cooperar. Obligatòriament. És impossible quedar campions de Lliga si no juguem tots. Un sol jugador no pot quedar campió de Lliga. Val. Segona part. A partir d'aquell objectiu comencem a repartir feines. I cadascú té un rol. Cadascú té un rol. En el moment d'establir aquell rol, no estaria malament, jo que sóc el director d'orquestra, dir-te tu, quin instrument vols tocar? Què et faria il·lusió? Som una orquestra, què et faria il·lusió tocar? Home, a mi el trombó. Ja els tinc donats, tu. Però em queda una flauta. Ja sé que no és el mateix, però és ben. Perquè, clar, l'altre és un violí i la percussió, el xilofon. No sé si em mola tant. Home, Pep, hòstia, ja, si no pot ser un trombó, la flauta em mola més que no pas el xilofon. Va, doncs tu, queda't la flauta tu. Intentar fer equilibris perquè tothom tingui un rol que el faci sentir realitzat, que atengui les seves necessitats. Que li mola. Llavors, fent aquestes dues accions, buscant un objectiu comú i repartint la feina per tal que aquestes persones puguin intentar aconseguir aquest objectiu comú amb l'activitat física, amb aquell esport, podem començar a mobilitzar aquesta massa de gent. Per mi, la resposta és convertir-los en un equip. Ei,
una de les coses més al·lucinants que m'ha passat al CAR últimament, ja fa dos anys que no hi soc, però ja està 28, és que entrenadors, practicants d'esports individuals, han vingut al Departament de Psicologia per tal de que creéssim una dinàmica de treball en equip a l'entrenament. Entrenem com si fóssim un equip i competim individualment. I per què entrenem com si fóssim un equip? Perquè si ens ajudem, cadascú arriba més lluny que per separat. Xulo. Xulo. I tant. Sí? Sí, sí, reparteixes la pressió i n'hi ha menys. Una frase per acabar a contestar el company que ha fet una pregunta d'aquestes de nota. No vulguis ser el millor, ni tan siquiera el millor que puguis arribar a ser. Ni encara el millor del teu equip. Treballa perquè el teu equip sigui el millor. Així podem motivar un club. Gràcies. Seguim fent preguntes. Seguim fent preguntes. Aquí. Contracte d'expectatives. Sí, el que fem a principi de temporada en esport d'èlit es deu ajustar molt al programa de la temporada. En clubs petits i en esport de base, el contracte d'expectatives durant un any es deu anar. Sí? El dia a dia perquè uns fan universitat, perquè els fan no sé què, perquè aquell està a baix. I han passat dos mesos de l'inici de temporada i tu com a professional ets conscient d'aquell programa d'expectatives que no s'estan en un punt de terme al 100%. I ets conscient que perds la vida. Què fer? Què? Parar i reformular objectius. Jo vull sortir al carrer, vull sortir al carrer. Abans allà hi havia una porta, però ara no hi és, tio. Vaig sortir, me fotré una pinya, però ja ho veig, me fotré la pinya. És que, tio, para. Ara és que, si continuo per aquí, em foto una pinya, tu. Parem un moment. Si convé, aquest nou objectiu l'establim entre tots. Implica tothom de dir, no, tu, per allà no podem continuar, cap on anem, cap allà, vosaltres què veieu? Parlem-ne i consensuem-ho. Però si tens claríssim que no va enlloc, parem i refem. Sí, molt important, és que si no, al final està anunciat. Ah, és tota la raó. Molt bé. Anna? Sí, tenia... Què semblava? Que no podem dinar amb el... que el bon local, no? Diu, com podem de les administracions públiques millorar la relació amb la ciutat? Sí, tenim dos formats per treballar. Un per un, això hem dedicat la xerrada d'avui a fer un per un. No està malament, divide bien feràs d'entrada per poder fer el vestit a mida. Però, si resulta que estem parlant d'un col·lectiu, llavors la resposta seria la que li he donat al company. No? No treballis per ser el millor, ni tan sols per ser el millor del teu equip, treballa perquè el teu equip sigui el millor. Ei, us he dit que sóc escrupolós amb la puntualitat, m'heu de permetre... Jo, ei, per mi, un cop s'acabi això, podem continuar parlant fins les 6. Fins les 6. Diu una altra cosa, però fins les 6 podem continuar parlant, però ara ho hem de deixar aquí. Aquí jo em faig totalment responsable de tot el que s'ha dit avui aquí, de tot. Per tant, si ho apliqueu i no funciona, em truqueu aquí i jo us torno els calés. Jo, no ells, jo us torno els calés. Aquí, val? Aquest és el meu e-mail professional. Jo em dic Pep Marí i aquí va sense accent, eh? Pep, tot junt, en minúscules, pepmari, el número 4, @, l'e-mail dels adolescents, hotmail.com. pepmari4@hotmail.com. I si heu quedat amb gana de psicologia, aquí en trobareu més, a la meva etiqueta de Twitter, @pepmari4, només psicologia. Escolteu una cosa, quan em pregunten en què consisteix la meva feina, jo sempre dic el mateix, en quedar-me sense fer, en afavorir l'autonomia de les persones amb les que treballo, jo crec que la vostra és la mateixa. Per tant, vaig a predicar amb l'exemple, si després d'una hora i mitja de sessió teniu qualsevol problema de motivació amb els vostres usuaris i no sabeu què fer, i em truqueu i dieu, Pep, em passa això, què faig? Primer, jo no us dic res, i segon, jo plego, perquè si en una hora i mitja no us he sabut transmetre cap idea, jo no serveixo per fer això. Us ajudaré quan vosaltres us ajudeu primer. Em podeu trucar aquí i dir, Pep, em passa això, no sé si fer això o això, us ajudo. O, Pep, em passa això, he fet això, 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 i això, i no m'ha funcionat, què més puc fer? Us ajudo. Però Pep, em passa això, SOS, passo de vosaltres, ja us ho dic ara, Ja us ho dic ara, no val, això no val, si no és el consultori de la senyorita Francis, no mola. Anem a fer psicologia, anem a fer els vestits a mida, d'acord? Equip, moltíssimes gràcies per la vostra complicitat, m'heu ajudat molt i fins sempre. Gràcies.